El document de la comissió bilateral entre l'Estat i les Balears, al qual IB3 ha tingut accés i que està pendent de publicar-se al butlletí oficial de l'Estat, diu que les discrepàncies amb 4 articles, 2 annexos i una disposició final segona de la llei d'avaluació ambiental han quedat solucionades. Alguns d'ells fan referència als espais de rellevància ambiental i als plans d'ordenació de recursos naturals. No ha estat el cas de 3 articles més d'aquesta norma i que ha impugnat el Tribunal Constitucional. On encara hi ha un fort desacord entre Madrid i les Illes és amb el projecte de llei de benestar animal. El Ministeri de Cultura ha elaborat un informe en el qual adverteix que 9 dels 14 articles són inconstitucionals. Entre d'altres, el document qüestiona que es limiti un màxim de 3 bous per correguda o fixar 10 minuts per a cada lídia, preguntant-se si és competència autonòmica determinar la durada de produccions teatrals o operístiques. També qualifica de pintoresca l'exigència de l'apreciació de l'estat psíquic de l'animal. Els grups que han impulsat el projecte de llei afirmen que no la modificaran, tot i l'avís. Però és que estan fent unes aberracions jurídiques que mai s'havien vist. I nosaltres seguirem el nostre camí perquè nosaltres sí som seriosos i sí que volem acabar amb la tortura en les nostres illes. Mos sorprèn les molèsties que se pren el govern d'Espanya amb una llei de 14 articles, fer un informe de 20 pàgines, la qual cosa pràcticament se pot considerar prevaricar. Les competències estan clares amb aquest aspecte i que mos estuvien també la manida frase, com dit, de Madrid mos mata, no. Tot apunta que si no hi ha un acord entre l'Estat i les Balears, la llei acabarà al Tribunal Constitucional.